I avui, Furgoneta en directe, que la veiem en un pavelló. Ojo, eh? Cristina Artacho, molt bona tarda. Bona tarda. Ja sabeu que últimament estic addicta a l'esport. Bueno, de fet, per això no sabeu... És que tinc unes agulletes que no us les puc ni explicar. Però bueno, avui hem vingut a parlar de bàsquet i hem vingut a parlar de bàsquet inclusiu. Per això tinc al costat a la Marta Pastor, que és la impulsora del projecte Inclubàsquet que fomenta el club TGN Bàsquet. És el pavelló on som ara mateix. Molt bona tarda, Marta. Bona tarda. Aquest projecte Inclubàsquet, no, que té l'objectiu, no, d'incloure, com diu el seu nom, les persones amb diversitat funcional que puguin gaudir de l'esport i puguin conviure amb les persones ordinàries. Com sorgeix aquest projecte? Doncs aquest projecte va sortir farà ara ja gairebé 3 anys, juntament amb el meu company, que es diu Pau Robert, i tot va sorgir perquè un dia estàvem prenent alguna cosa i els dos som mestres d'educació primària amb l'especialitat d'atenció a la diversitat i vam dir, ostres, nosaltres ens agrada molt el bàsquet, coneixem i hem vist que hi ha algunes vegades que hi havia nens i nenes amb diversitat funcional que entrenaven a pavellons a Camp Clar, per exemple, a les 7 de la tarda, sense compartir instal·lacions ni res, i vam dir, escolta, i si amb el que nosaltres sabem i la implicació que tenim amb el bàsquet, i si ajuntem aquestes dues coses i comencem a crear un projecte? I doncs, va sorgir una mica aquesta idea de dir, doncs, anem a deixar que sí que això passi de ser algú exclusiu, que és com estava, a intentar integrar-ho una mica dintre del nostre pavelló, del nostre club i de l'esport que estimem. És a dir, la intenció també és que, en certa manera, no, aquests equips de persones amb diversitat funcional s'integrin en el dia a dia del pavelló i convisquin amb tots els altres equips, no, com els que entrenen ara mateix. Exacte, sí. Un dels objectius principals del projecte és trencar les barreres, donar a conèixer la diversitat funcional i que formin, o sigui, crear un equip, que és el que tenim ara a TGN, que formi part de l'equip, que comparteixin instal·lacions, que vesteixin la mateixa equipació que altres nens i nenes, és a dir, normalitzar la situació de qualsevol club en el que estiguin, ara en el cas TGN, i entrenar tots junts, compartir instal·lacions i que és un enriquiment també per tothom, pels nens i nenes. Ja fa 3 anys que vau començar aquest projecte, no sé si en el moment aquell en què tu i el teu company vau decidir impulsar això, quina va ser la reacció per part del club i quina va ser per part d'aquestes persones, no?, que gràcies a aquest projecte tenen una manera més de gaudir de l'esport. Doncs per part del club va ser molt bona perquè al final també ells ens van ficar moltes facilitats i ens van acollir molt, els va fer molta il·lusió que dues persones que hem crescut aquí vulguem tirar aquest projecte endavant i a més a les instal·lacions on hem crescut. I vam tenir la gran sort de trobar el Club Vaixell, que és una entitat que està a 2 minuts del pavelló. Llavors, crear vincles amb ells i formar part, o sigui, crear les dues entitats, un equip va ser molt fàcil, perquè ells van ficar molt de la seva part. Al final és un esplai que està a 2 minuts. Ells estaven fent multisports els dimecres i nosaltres els vam proposar, doncs, per fer multisports en un pavelló, en una escola que no hi ha ningú, venim aquí, creem un equip, formem part d'un club i donem aquesta visibilitat. Ja fa 3 anys, no, com dèieu, que vam començar aquest projecte. No sé si des d'aquell punt de partida, no, de crear un equip, no, fer aquest, amb el Club Vaixell, no, ajuntar-vos, en quin punt estem avui en dia? Quantes persones gaudeixen del bàsquet? Doncs ara mateix moltes. O sigui, vam començar tenint un equip, vam començar que pràcticament no sabíem si teníem poques eines i era com volem fer moltes coses però tampoc sabíem on anar. I a dia d'avui, després de 3 anys, tenim la sort de que tenim un equip al TGN Bàsquet, tenim un altre equip al CB Valls, ens hem ajuntat amb altres entitats i hem aconseguit formar part d'una lliga i cada vegada semblar-nos més a l'esport ordinari que tots i totes coneixem. També és un esport, no, que promou moltes vegades aquests equips mixtes amb diferència d'edat. No sé això com s'encaixa. Sí, doncs de moment molt bé. Nosaltres, el nostre equip que tenim aquí a l'Inclubàsquet TGN Club Vaixell, és un equip mixte que hi ha totes les edats, tots són majors d'edats, això sí que és veritat, i cadascú té la seva condició i tots junts formen un equip i s'uneixen molt entre ells, s'ho passen molt bé. I, o sigui, no hi ha cap problema amb res, és tot molt guai. I ja per acabar, hem parlat de com va començar, hem parlat d'on som ara, no sé si teniu algun repte de futur per encara fer més gran aquest Inclubàsquet. Sí, bueno, el nostre objectiu és, o sigui, acabar de formar aquest projecte bé, que tothom ens conegui, que cada vegada hi hagi més nens i nenes que vulguin formar part d'aquest equip i també entrenadors
i altres persones que tinguin interès pel nostre projecte i tot el que sigui, doncs benvingut serà. Doncs avui a la Furgo, que hem conegut aquest projecte IncluBàsquet del TGN Bàsquet, que fomenta aquesta inclusivitat de les persones amb discapacitat funcional. Moltíssimes gràcies a la Marta Pastor, que és una de les impulsores del projecte, i esperem que tiri endavant i es faci cada vegada més gran. Gràcies a vosaltres. Cristina, fes un llançament des de la línia de 6,75, dona. Tens segons, eh? Jo jugava bàsquet de petita, eh? Solo diré eso. Sí. Molt bé, molt bé. Ens en alegrem, eh? Felicitats per la furgoneta. Ens veiem demà, companya. Adéu, que vagi molt bé.